Amici amici che arrivano alla guardare episodi e a queste cop che s'accavo e oggi che arrivano a parlare della pandemia giustamente e delle sue conseguenze sulla celebrazione del solstizio estivo in Guam e in Comenge. Alla vez oggi che vanno un po' che bilancio di ciò che si è o che si è passato per queste periodi. Alla vez che in verità che viviamo una situazione storica e inedita dopo la seconda guerra mondiale, un del 1942 al 1944, amb couvre-feu imposat pels alemands e in connivenza dal governo de Petain e la resta è stata impacciata a Restec. Appesa queste periode e la resta che torna a tutto il mese che hi ha que avendi concessions retos als gustes e alla moda dell'epoca e che a partire da questo momento che la resta è stato un po' desnaturato. Che ho passato a poco che il mondo era portato per goi per la rida della liberazione e si sono dato un passo da altre measures materiali né economiche da usare e del resto. E pensando también che a partir de questo momento che in uns quantes villages e la resto s'arrestec e s'arrestec dinco aro. Torna pas a començar. Ara bé, que hi ha encara trop duro en dir quines seran les conseqüències del Covid-19 a lungo, que dependerà de l'eliminació definitiva d'aquesta pandemia. Se no dir més enllà que aquest estiu podem dir que l'impacte negatiu sulla resto serà prou lleuger o anecdòtic e que en 2021 la resto tornerà com abans. Ho veieu més encara que abans, però que encara ben a mancar que hi ha qui que vedem la sua importància. A la vez, quan s'atrapèca la leguada de confinament, l'11 de maig passat, en força endrets, els arbres que eren ja causits, copats e baixats cap als vilatges. E dunque s'atrapava que era encara la saison on se podia enraiar o xasclar, més per tot, o en tot cas en força endrets, que esté decidat de no raiar-les, de no riene, però la situació demorava encara incerta i embromada. En digui que, perquè pas bé de més tard, o ara veig salvar-les de l'any que ve. E per això que hi ha qualques excepcions, villages que han decidit de rehuec tothom. Com un crit, donc, al monde, un crit encara més sort que de costum en Tadigue, après tantes sofrences que ho hem vist e tantes morts per monde sencer, que hem encara vius. Anet, el 27 de juny, mos devien amassar en la resta a Tour de Char d'Arguenós, a Cap de Calem. Mes anet, a Arguenós, justament, a Cap de Calem, e Char que serà allugat. Que pura bé vieu en plus caso vostre. E l'anet de Sant Joan e vieu dinco net, per tot il nord de Comenge, huet de casos que s'han allugat. E raios e raieros vieu per cabat de la Gascugna. En mateix temps, en Pallars e en Ribagorça, de l'altre costat de les muntanyes, que hi haurà en les netes que arriben baixades de falles, reduïdes a nombre mínim de participants autoritzats. Més en dir com nosaltres, que encara vius e sustot l'any que ve que ens hi tornaran en Sant Joan més vet e més gran. Un crit cargat de força sentit, de victòria e d'emoció. Aquesta pandèmia que és un terratrèm de la cultura, un terratrèm mundial, e que serà gairebé anat sense huec e sense poder amassar en gaudir e la cultura a massa. Per això ens cal aprofitar d'aquesta parentesi forçada en reflexionar i en pensar les qüestions, totes les qüestions que hem vist a tot del patrimoni cultural i material, del seu sens, de la seva valor per aquells episodis, e veure això que aporta a la nostra societat, això que pot aportar a la nostra societat e a la nostra identitat. E segur que en 2021 que ens hi tornaran, que haurà més de cor e més de rida en preparar el resta del solstici d'estiu.
Rabel vos esci meditar tot aquò, e se ston che parla ara cotse per commentaris, que vos digui un dic après, o se non a deman, tara darrere. Adixats!